AS Digital és l'assegurança de salut completament digital d'MGC Mútua. Es tracta de l'app MGC Mútua Salut, disponible per a Android i iOS, que ofereix una sèrie de serveis assistencials imprescindibles. Servei de diagnòstic ràpid en línia. Teleconsulta mèdica 24 hores. Videoconsulta de medicina general. Amb la plataforma La meva salut pots fer un seguiment complet del teu benestar. VitalCam, revisió mèdica mitjançant la càmera del mòbil capaç d'extreure una àmplia gamma de paràmetres de salut com la pressió sanguínia, la freqüència cardíaca o la saturació d'oxigen. Fisio Virtual, el servei digital que permet realitzar exercicis de rehabilitació, enfortiment muscular i higiene postural des de casa, amb seguiment automatitzat i correccions en temps real gràcies a la intel·ligència artificial i la càmera del teu dispositiu. Connexió amb dispositius i serveis de monitoratge per actualitzar de manera constant l'estat de salut. Historial clínic digital. Consells de salut i continguts personalitzats. Amb AS Digital tens els recursos assistencials d'MGC Mútua a la teva butxaca. MGC Mútua, la mútua dels mutualistes.